Vosaltres pregunteu i jo responc. L'altre dia per Instagram us vaig demanar que em deixéssiu preguntes, recomanacions sobre llibres, coses que us agradaria que us recomanés, i vaig tenir bastantes respostes i algunes recomanacions que em veu fer vosaltres a mi, així que us vinc a contestar tot el que em vau dir i a demanar-vos jo també alguna recomanació. He decidit fer aquest vídeo en format horitzontal a YouTube perquè no crec que sigui un vídeo massa llarg, però això amb 1 minut i mig era impossible resumir-ho i vull poder explicar-me bé, llegir les recomanacions que m'heu fet i no vull haver de parlar super ràpid i reduir-ho tot a tan poc temps perquè no em dóna la gana i punt. Primer em veu demanar llibres de novel·la negra. A mi m'agrada molt la novel·la negra, la veritat. És un gènere del qual llegeixo alguns llibres a l'any, però no tots els que llegeixo ni molt menys. I si voleu trobar molt bona novel·la negra, jo us recomano que mireu la Biblioteca Clandestina d'Editorial Clandestina, que és una col·lecció de llibres de novel·la negra que no han passat a la història, que pel que sigui han quedat més oblidats i que personalment jo els que he llegit m'han encantat. Per exemple, us recomanaria moltíssim El gran misteri de Bow d'Israel Zangwill, que és el primer crim a cambra tancada, és a dir, ha mort una persona i d'aquella habitació no ha entrat ni sortit ningú. I a mi em va enganxar moltíssim i em va encantar. També em va agradar molt Un milionari africà, no me'n recordo de qui és ara mateix, ho deixaré per aquí. Ens parla d'un criminal que és el coronel Clay, que és de clay, de fang, i això vol dir que es pot transformar en qualsevol personatge. Té diferents disfresses i amb aquestes disfresses va cometent diferents crims. I és un llibre que a mi em va encantar. Una altra persona em diu: hola, jo busco llibres romàntics que m'enganxin, tipus Elisabeth Benavent. Jo de l'Elisabeth Benavent només he llegit Un cuento perfecto. No sóc super consumidora de literatura romàntica, la veritat m'agrada, però no és el que més llegeixo. Així que jo, de romàntica, el que més domino són les novel·les victorianes i de la Regència. Al Club Victoria en teniu moltíssimes, com per exemple Orgull i prejudici, Seny i sentiment, Mansfield Park, L'Abadia de Northanger. Entenc que hi ha molt de prejudici cap a aquest tipus de literatura, pot semblar molt avorrida, però són llibres que a mi m'encanten, perquè al final no deixen de ser històries romàntiques ubicades en una altra època, amb uns altres valors, un altre comportament social que s'esperava de tu, unes altres situacions, però és molt guai, a mi m'encanta i us recomano moltíssim. I ara estava pensant que L'Abadia de Northanger és molt divertida perquè a més és un llibre que fa una mica de paròdia de les novel·les romàntiques i sobretot de les heroïnes, no? Dels personatges de novel·les romàntiques, les noies que s'han de deixar salvar sempre perquè no sé què. La protagonista es nega a ser així i durant tot el llibre va fer una mica de burla d'aquest tipus de llibres i a mi em va agradar moltíssim. Un llibre que sembla infantil però que no ho sigui. Coraline és un llibre molt tèrbol. Segurament coneixeu la pel·lícula, però està basada en un llibre de Neil Gaiman i és molt tèrbol. Al final és una nena que odia estar a casa seva, travessa una porteta, es troba una altra mare que li vol cosir botons als ulls. Al final no queda molt clar si ha tornat a la seva casa o no, si la seva família està morta o no. És un llibre molt tèrbol, a mi m'agrada molt i us el recomano 100%. Un llibre amb personatges o històries relacionats amb TOC. Jo us recomanaria Es veu habitació de la Carlota Font Castelló, que a mi em va encantar. I té un personatge que no us diré quin per no fer molt d'espoiler, però que té TOC, ho diu i està com diagnosticat, diguéssim, i per mi és una de les millors representacions que he vist del TOC a la cultura i de la literatura la millor. Però jo, que tinc TOC diagnosticat, m'agrada molt llegir aquests personatges perquè em sento molt representada, em sento molt visibilitzada i també us recomano moltíssim la sèrie Pure, que a mi em va flipar i em va semblar super bona representació. Em recomanen Les nits blanques de Dostoyevsky, que de fet és l'últim llibre que he llegit, el vaig acabar ahir a la nit, m'ha encantat, és super xulo, al meu perfil tindreu una ressenya més extensa, però ens parla de la figura del somiador, que és aquesta persona que en lloc de viure la seva vida, com que la troba molt avorrida, molt grisa, molt monòtona, molt trista, somia, crea mons paral·lels per refugiar-se d'aquest present. Però fins a quin punt podem viure de fantasies, no? Fins a quin punt no hem d'afrontar la realitat? Em demanen algun llibre semblant a La campana de vidre. Ja m'agradaria tenir-lo, la veritat, perquè és dels millors llibres que he llegit mai, em va impactar molt i segueixo buscant un llibre que em faci sentir el mateix que em va fer sentir aquest. Però et recomanaria un llibre que jo no he llegit, jo he vist la pel·li, que és Girl Interrupted, de la Susanna Kaysen, que, bueno, a mi em va agradar molt perquè parla d'unes noies que estan en un hospital psiquiàtric, estan fartes d'estar allà tancades, del tracte que reben, dels prejudicis que hi ha envers la salut mental, i a mi em va encantar. Així que el llibre no t'ho puc assegurar perquè no l'he llegit, però si és igual de bo que la peli, t'agradarà. Perquè em recomanen La nevada del cucut de Blanca Busquets, no l'he llegit, però la persona que ha escrit això diu que està molt ben escrit, que la trama la va enganxar. Sobre amors impossibles i dones interessants anava aquest llibre. Així que li farem cas. Llibres per si em va agradar La història secreta. Com he dit abans, segueixo buscant un llibre que sigui igual de bo que aquest, perquè a mi La història secreta em va flipar i s'ha convertit en un dels meus llibres preferits, però no t'ho sabria dir. Ara mateix no t'ho sabria dir. Per exemple, m'han dit que el de Todos somos villanos és molt Dark Academia i mola molt, però no l'he llegit, així que no t'ho puc dir. Però prova aquest, aviam què tal, i em dius. En català i novel·la dramàtica o de comèdia? Jo, dramàtica, et recomanaria O quasi fascinació de l'Eva Baltasar, perquè és un llibre molt dur que ens parla de la precarietat laboral, de com moltes persones per diverses circumstàncies es veuen obligades a acabar al carrer
carrer, vivint al carrer. És una realitat que moltes persones tenim un privilegi i no ho hem viscut, però passant més el que pensem. I ens parla d'una noia que ho perd absolutament tot, acaba al carrer i de tant viure al carrer, de no tenir aquesta seguretat de dormir tranquil·la, de tenir un lloc on dutxar-te, de fer pipi, el que sigui, acaba completament desquiciada. Un llibre d'aquells que un cop l'acabes estàs uns dies assimilant que l'has acabat. Et diré 2 llibres. El primer és, evidentment, La campana de vidre, perquè és un llibre que et fa pensar molt, té moltes metàfores, moltes reflexions, em vaig sentir molt identificada i hi havia coses del meu dia a dia que pensava, buah, sí, això està relacionat amb tal cosa del llibre i això em va encantar. I si no, també et diria Peter i Wendy de J.M. Barrie, que què dir-te? És un dels millors llibres que he llegit i ens explica la història de Peter Pan, aquest nen que tots coneixem, que és un nen que no vol créixer i s'emporta els nens que pot a la illa del país de mai més i bàsicament ens parla de no voler créixer, d'intentar lluitar contra el destí, que és inevitable fer-se gran i com hi ha persones adultes que encara tenen el Peter Pan dins seu perquè la innocència i aquesta joventut es porta dins, no té per què ser exclusivament una cosa de la teva edat. I a més un llibre que em va agradar molt, però és molt fosc, la veritat, em va sorprendre molt. Em demanen poesia i jo no sóc gens de llegir poesia, de fet fa anys que no llegeixo cap llibre de poesia, però hi ha un poema que m'agrada molt que és Podries, de Joana Raspall, us el deixaré per aquí, però em sembla molt bonic i molt necessari en aquests temps, així que us el vull recomanar. Porto temps intentant fer llegir El meu nòvio, un llibre no gaire llarg o dens, fantàstic o de ciència-ficció. Jo sempre recomano La roda del cel d'Ursula K. Le Guin perquè és un llibre de ciència-ficció, una distopia, en la que un home, el George Orr, el protagonista, somia i quan somia la realitat canvia, és a dir, si ell somia que el cel és vermell, doncs el dia següent el cel és vermell i sempre ha sigut vermell. És molt guai, a mi em va encantar perquè fa moltes reflexions sobre l'abús de poder i sobre els humans, l'ambició que tenim i el que estem disposats a arribar per tenir més poder, per tenir més coses. I em va encantar, la veritat. Té molta part de reflexió, però té molta acció, avança molt ràpid, passen moltes coses, és molt surrealista, inclús té un punt còmic i a mi em va encantar. D'intriga jo et recomanaria o L'assistenta, que a mi em va agradar bastant i crec que és un llibre molt guai per començar a introduir-te a la lectura, i si no, els 2 últims que he llegit d'intriga són Holy de Stephen King i Una influencer morta a París de Blue Jeans. Holy de Stephen King ens explica la història d'una parella d'avis que segresten persones, bàsicament la sinopsi va d'això, no és cap spoiler, i la protagonista, la Holly, que és una detectiu privada que està investigant una desaparició, haurà de resoldre diversos crims. I Una influencer morta a París és un llibre juvenil que a mi em va encantar, que parla de 5 influencers que van a una gala d'uns premis per veure qui és el millor influencer de parla hispana i abans de la gala un d'ells mort. Llavors arribarà la policia francesa perquè això passa a París i començarà a investigar qui podria tenir motius per matar aquesta persona. I a mi em va enganxar, me'l vaig llegir rapidíssim i té com 600 pàgines i el de Holly també té 500 i pico i me'l vaig llegir en 4 dies. Així que us el recomano moltíssim. Un llibre que immediatament voldràs tornar a llegir quan te l'acabis. Uns que m'agraden molt són els del Jardí Secret de Viena, Tonetes, Han de les teules verdes, 248 funerals i un gos extraordinari, L'aprenenta de Bruixa i el pont màgic, o potser la saga de Fairy Oak, o també el de Memòries al bosc, els records de Frederic Tabb, de Michael Brunarnó, perquè a mi la literatura juvenil, així com cozy, m'omple el cor i em fa sentir molt bé, em fa sentir molt feliç. Per a mi és un refugi. Llavors molts cops quan me'ls acabo penso, buah, vull tornar a llegir-lo perquè aquesta sensació de calma, de pau, d'entrar en la història que he tingut, em costa molt tenir-la amb altres llibres. Per tant, jo us recomano moltíssim literatura cozy, anar intercalant-la. A mi m'agrada llegir coses més intrigants, més d'acció, més tal, però m'agrada anar també afegint coses més tranquil·letes que em facin sentir bé, que em facin feliç i ja està. Ja per acabar, que ningú m'ha demanat, però us el vull recomanar, vull que llegiu Cims borrascosos d'Emily Brontë, perquè ara ha sortit la peli. Cims borrascosos és un llibre preciós que no és només una novel·la romàntica. De fet, lo romàntic és el menys important, sinó que és una novel·la que ens parla del trauma generacional, de les coses que fem perquè ens les han fet, del que aprens de la teva família i ho apliques després tu, del racisme, de la classe social, d'amors prohibits, de persones que s'estimen però no poden estar juntes. És un llibre super turmentós, super dur, super xulo, que a mi em va encantar i que, de veritat, llegiu-lo abans que veure la peli. Aquestes són les meves recomanacions. Moltes gràcies per veure'm un cop més. M'encanta recomanar-vos llibres, segur que ho faig més això, perquè m'ha agradat molt poder fer com recomanacions personalitzades i rebre recomanacions vostres. I em feu molt feliç si em deixeu un m'agrada, em comenteu, ho compartiu, em seguiu aquí, em seguiu a les xarxes, m'ajudeu a crear contingut, perquè al final crear contingut són moltes hores que no estan pagades. Per tant, si em feu suport, m'ajudareu moltíssim. I res, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem al proper.